any més, doncs, sincerament, emocionat de poder participar en aquest acte, perquè d'alguna manera jo crec que hi ha diverses coses que sí que s'han de destacar i que cada any, un és un tòpic que diguem cada any, però que té, penso que és de les coses que té més importància en el dia a dia de l'hospital. Si hem arribat fins aquí, ha sigut gràcies als treballadors, a tots els professionals que han estat treballant en l'Hospital Sant Jaume, d'aquell hospital de fa 25 anys i més, que era una petita clínica on, doncs, amb moltíssima il·lusió i amb molt menys mitjans dels que tenim ara, varen tirar endavant una gran assistència a la gent d'Olot, va valorar moltíssim això, l'hospital ha anat creixent. I això, el mèrit és de totes les persones que dia a dia han anat atenent a la gent amb una excel·lent professionalitat, però també amb un tracte humà extraordinari. Parles amb moltíssima gent i tothom et diu el mateix. El tracte humà, per més bé o per més malament que vagin les coses, doncs defineix l'Hospital d'Olot d'una manera molt positiva i, a diferència de moltes altres grans institucions, on es pot practicar una gran medicina, però que també curà també té a veure amb el carinyo que se li poden donar als pacients, i això penso que sempre ha estat un dels valors del nostre hospital. Hi ha algunes coses que fan aquest acte també més especial, perquè jo estic convençut que serà l'últim que farem aquí. El proper, haurem de fer una mica més. Doncs ho he aclarit molt bé abans que ho aclaríssim. Vol dir que farem aquí. Perquè digui el que digui el conveni, penso que hem de continuar com a institució, sapiguem reconèixer la gent, sapiguem reconèixer la gent que ha estat treballant. Hi haurà el mes de vacances, es veurà el mes de vacances, o hi haurà les condicions que siguin, però sí que hem de ser capaços d'un dia, doncs, de trobar-nos tots plegats i de dir gràcies a això a la gent que ha estat treballant i que ens ha estat donant el prestigi. Però no, jo em referia a que espero que el de l'any que ve el puguem fer-lo ja a l'altre hospital, al nou hospital, i que tots plegats en puguem gaudir. Està ple d'incògnites, està ple d'inconvenients, segur que estarà ple de reptes molt difícils, segur que ens en portarem més d'una enrabiada, però hem de ser capaços, doncs, de fer aquest pas, un pas que també marcarà un abans i un després en la història de l'assistència hospitalària a la ciutat d'Olot. Per qüestions administratives no és possible, ni és massa aconsellable seguir amb la Fundació Privada Hospital Sant Jaume, que després li han tret el privat i ha set pública, i que ens lligaria una dinàmica de funcionament que, sincerament, els que desconeixeu, és terrible. És a dir, entrar en la dinàmica de funcionament de l'administració i de tots els seus condicionants i lleis i normatives i normes és realment molt complex, i així no es pot dirigir una empresa. Un dels problemes que té l'administració precisament és això, aquells són capaços de simplificar-la i fer que l'administració pugui funcionar com una empresa. Hem de sortir d'això i es crearà una nova fundació per gestionar, doncs, el nou hospital, i no us ha de fer patir. És igual que tot això del triangle aquest del Senglar, que és un projecte estratègic de la Generalitat, del Servei Català de la Salut, que ells volen que d'alguna manera ens anem coordinant. No sé si heu vist que avui anuncien això del terciarisme, que era una reforma que s'haurà de conscienciar, que no tothom podrà fer cirurgia cardíaca ni tothom podrà fer. Això no ens afectarà, però entra dintre tot aquesta gran reforma que impulsen des del Servei Català de la Salut, i que passarà, i que no hi tenim cap opció de dir ens agrada o no ens agrada. I hem de ser-hi, però hem de buscar-hi els punts positius, que hi són.